hem tingut evidentment molts moments difícils, ha sigut tot molt complicat, però bueno, al fi i al cap el nostre camí s'ha seguit anant unint, vull dir, per molt que hi hagi hagut en algun moment algun pont una mica enfonsat, doncs bueno, aquest pont no ha sigut obstacle per acabar-nos trobant. Nosaltres quan vam decidir casar-nos vam dir que faríem una boda que tothom que volgués vindre i que nosaltres volíem que vingués. Qui vulgui disfrutar del dia amb nosaltres, que el disfruti. Que estarem encantats de que vinguin tots. Eli, avui us caseu i m'heu fet padrí. Quina responsabilitat. I em fa molta il·lusió. He viscut al vostre costat la primera part d'aquest camí que ja fa bastants anyets vau començar. I que avui decidiu, davant de tots nosaltres, continuar junts. I m'heu inclòs en aquest gran moment per vosaltres. I em fa molt feliç. Feliç de veure-us junts. Feliç de veure la il·lusió a les vostres cares. Feliç de veure la complicitat que compartiu. Feliç de veure com us estimeu. Feliç que decidiu finalment casar-vos. I sí, feliç de viure aquest dia amb vosaltres dos. Sou còmplices en aquesta gran aventura que avui celebreu amb tots nosaltres. I vull que visqueu aquesta nova etapa amb la més gran passió. Que la il·lusió d'aquest dia perduri en cada moment que viureu junts, en cada instant que compartiu i que sigui el motor per ser immensament feliços. Que bonic! Jo crec que tot el que sentim o tot el que ja hem conviscut o tot el que ens compenetrem, fer-nos grans, créixer junts, formar una família i veure la vida passar. Vull dir, això és el que espero i desitjo després de començar aquesta nova etapa. Thank you.